Com era el Bulu d'abans? De vostra iaia? La iaia ha vingut al Bulu en 1893. Havia naixit en 1888 a Manda, dins de la Lozera. I quan ha vingut, seu pare treballava a la companyia du Midi de chemin de fer. Ha vingut fer el treball del Bulu fins a Pras de Molló, la via de camí de fer. I la iaia me contava la seva vida al Bulu. El Bulu era molt petit, hi havia encara les portes que tancava el Bulu dintre remparts. I se recordava quan la porta de la Rue Neuve, s'havia enllevat. I també quan els remparts de la ruta que se deia ruta nacional s'havia desfet i se deia camí ral. S'havia fet amb la pedra un camí ben adobat amb platanes que feia com una rambla. I les minyones se sentaven a la paret, que feia com un petit banc, i feia tricot o crotxet, perquè a aquell temps les dones no se calia restar sense fer res. Donc, fins el diumenge, fins el dia de festa, les minyones tricotaven o feia crotxet. I els minyons muntava i baixava davant de les minyones assentades. I com això se feia un clim d'ull, que sé pas com se diu, i festejava un poc, i cada un se choisissait. C'est pas le dire, choisir. Choisissait chacune. I després m'havia contat que anava a l'escola tota nova. L'escola tenia 5 o 6 anys també. Hi havia l'escola de les nenes, l'escola dels nens i al mig la mairie. I com era de poc temps, quan anava a la cour per s'amusar, sempre era en terra i se trobava ple d'ossos, perquè era el cementeri vell, el primer del Bulu, al turn de la capella Sant Antoni. Era el segon del Bulu. El primer era al turn de l'església, plaça du Château, avui. A dalt era el primer cementeri. El segon era aquí, a l'escola de la Mainada. I després me raccontava com anava a la funda de les Alzines també, el diumenge, amb les seues germanes, amb les seues companyes, i tothom amb un poel per anar a cercar l'aigua de les Alzines i també de l'aigua mineral. Perquè en aquell temps l'aigua mineral no era comercialitzada i tothom que volia anava a cercar un poel d'aigua. És ella que va ballar amb un rei? No, aquesta és la meva mare. Sí, la meva aia feia balls també, però amb el seu promès, que era el meu padre, Jean d'en Fusta, Jean Costa. I s'ha casat amb ell i ha tingut el meu pare. I m'ha sempre dit que al carnaval el meu avi, don Joan Costa, se feia com se diu? Amb una saca de patanes? De bouchon. De taps. De taps de
de Siure. de Siure, de taps de Siure, se feia el costum, El costum. no, L'habit. le déguisement. Se feia amb el sac, posava dins del sac i de sota del sac posava argelacs amb l'espina ben grossa i quan anava al ball que la gent deia i qui és aquest? I feia un cop de mà, és ell que se feia picar. És que en Jan era força... Sí. Com se diu això? Farsaire. Farsaire. I era també un bonic dansaire de valsa que quan se feia concurs de ball a la plaça ballava la valsa amb la seva germana Teresa Costa que després s'ha casat amb en Cardona de l'Eclusa i amb ella guanyava tot el concurs del ball. La meva mare era més tard, era en 1913 que s'ha naixit. I també el vilatge no havia pas massa canviat. Tenia les gallines, el porc, tot el bestiar dins del carrer. I meva mare se recordava de la rue Sant-Antoine, que se deia de les escoles. I tenia el seu padrí, tenia un porc que feia engreixar cada any. I aquell petit, quan era petit, era manyac com un gos. Se posava sus de l'esquena perquè la Maxi, la meva mare, li passegolés el ventre. I la seguia com un petit gos. I quan anava a l'escola, que no era pas tan lluny que això, venia a l'acompanyar fins a la porta i a les 5, quan era l'hora de sortir la mainada, ell era a prop de la porta també, per venir a cercar. Però el dia que calia el matar, pobre Maxi, se n'anava a l'altra vora del volum, que era pas massa lluny, i el sentia cridar i li feia plorar. És això de cosa d'abans. Ara n'hi ha pas més, hasta un coc que fa mal. A la gent no li agrada. I també hi havia força gent per això. Era un petit vilatge, però l'establishment termal venia gent força rellevat. Hi havia generaux de l'armée, ambassadeurs, hasta el rei de l'Indoxina, el fill del rei, que se diu el Bao Dai. És el nom, com on dit, emperor. Bao Dai vol dir el rei. I aquell minyó tenia a prop de l'atge de la meva mare, tenia 16 anys, la meva mare, en 1900, n'hi ha 13, 16 anys, 28, 29. I un dia que ballava a la plaça, que era la festa del 15 d'agost, aquell minyó ha vingut amb el gant blanc, força bonic, força ben mis, i ha fet ballar la Maxi, que era molt bonica. I carai, un cop ha dit que sí, però volia tornar. I la meva mare diria, no, j'ai Justin. Justin era el fiancé. I aquí s'ha acabat. Veieu, seria anat a l'Indoxina a fer la concubina. I no feia riure tot quan recontava això.